Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nit en Hype. Sóc el Rodo i com hem vingut fent des del mes de gener, avui us porto un resumet de les notícies més destacades de Nintendo durant el mes d'abril. Ha sigut un mes molt boig, així que agafeu-vos a la cadira i prepareu-vos, que comencem. Haurem de fer veure que ens sorprèn aquesta notícia, perquè no podia ser d'altra manera. La nova aventura de Kirby, Kirby la Terra Oblidada, ho està petant. Ja sigui en format físic o digital, l'espectacular boleta rosa està arrasant els mercats d'arreu del món. Regne Unit, Japó, Europa i l'eShop han reconegut el mèrit d'aquest joc que va arribar fa poc més d'un mes i que ha tornat a posar el nom de Kirby en boca de tots. Per a que us en feu una idea, les xifres per les que ens movem són de més de 380.000 unitats venudes en els dos primers dies de llançament, així que podem dir del cert que ara mateix les ventes deuen rondar entre les 500.000 i les 700.000, si no més. Una gran alegria per tots aquells que heu estat esperant una nova aventura d'en Kirby i que segur que esteu gaudint moltíssim del joc. Fa només unes setmanes va arribar a la Nintendo Switch el remake del The House of the Dead, una notícia que ja vàrem avançar a l'anterior noticiari. De fet, si en voleu veure l'anàlisi, la trobareu al web de Nintendo Hype gràcies al nostre company Furank, que va poder-lo provar en primícia. Us preguntareu per què torna a ser notícia, doncs. Aquí som tots nintenderos, però és possible que tu o algú que miri el vídeo no tingui l'híbrida de Nintendo. No patiu perquè fa uns dies el compte de Twitter del videojoc va anunciar que el remake s'estrenaria a altres plataformes el dia 28 d'abril. Estem parlant de Steam, GOG, Xbox, PlayStation i Google Stadia. Així doncs, qui vulgui jugar aquest remake ja no tindrà excusa per no fer-ho. Espero que el gaudiu moltíssim. El proper 24 de juny arriba a Nintendo Switch el Fire Emblem Warriors Three Hopes, ja sabeu, el videojoc estil Musou que utilitza els personatges i el món de Fire Emblem Three Houses per narrar una història completament nova. Doncs aquesta vegada tenim un anunci, i és que el mateix dia de sortida de l'edició normal ens arribarà també una edició limitada valorada en 100 euros que inclou diverses cosetes interessants, entre elles doncs, una targeta de joc, el llibre d'il·lustracions, un mapa estil tapís de Fotland, que és el país on estarem, després el set de figures acríliques amb 5 personatges i també un set amb postals d'aquests personatges. Així doncs, si sou amants del col·leccionisme o també us agrada doncs, aquest joc d'estil Musou, com vindria a ser el Hyrule Warriors, jo us recomano que li doneu una oportunitat a aquesta edició limitada de Fire Emblem Warriors Three Hopes, ja sabeu, el pròxim 24 de juny. Sí senyors, el joc definitiu de LEGO ja és aquí. El passat dia 5 d'abril va arribar a la consola de Nintendo el LEGO The Skywalker Saga, un dels jocs més complets de la història de LEGO. Disposem dels 9 episodis de la saga, amb centenars de personatges jugables, i tot això amb l'inconfusible toc humorístic de LEGO. Si no l'heu jugat encara, heu de saber que el rendiment que presenta a la Nintendo Switch és una miqueta menor respecte als competidors, però estem davant d'un tros de joc en majúscules. Sigueu o no fans de Star Wars, crec que tots li hauríem de donar una oportunitat, ja que té pintassa. A més, ja sabeu que els jocs de LEGO solen baixar ràpidament de preu, així que segur que ben aviat el trobeu en oferta i us acaba de convèncer. Que la força us acompanyi. Aquest mes d'abril, els nostàlgics estem d'enhorabona. Nintendo llança el dia 29 d'abril el Nintendo Switch Sports, una franquícia que portava molts anys sense veure i que va ser una gran revolució a les sales d'estar del nostre país fa gairebé dues dècades. Feu espai, convideu els amics i amigues i doneu-ho tot per guanyar els 6 esports que ens porta aquesta edició. De moment tindrem vòlei, bàdminton, bitlles, tennis, chambara, que és com una esgrima, i futbol. I a partir de la tardor tindrem també una expansió on s'inclourà el golf. A més, jo també penso que ficaran altres esports, i és que, per exemple, la boxa ha desaparegut i la teníem al Wii Sports, i suposo que això arribaria en forma de DLC. De moment és només una especulació, però jo ja estic preparat per repartir a tort i a dret. He de reconèixer que no n'havia sentit a parlar mai, però ha sigut buscar-ne un vídeo i ràpidament interessar-me per Bugsnacks. Vull dir, insectes en forma de menjar, això no m'ho perdo. Aquest títol indie, fins ara només disponible a PlayStation, aterra a Nintendo Switch a partir del 28 d'abril, aprofitant una actualització de franc del joc on s'inclou nou contingut i una nova illa per explorar. A més, Bugsnacks arriba tant en format digital com en format físic, amb una edició molt completa que inclou cartes, enganxines, una guia i moltes coses més. Si us mola la idea, no li tragueu l'ull de sobre.
Fa poquet es va anunciar la Cowabunga Collection de les fabuloses tortugues ninja, però jo no treu que aquest 2022 arribi un joc al qual porto temps seguint-li la pista, ni més ni menys que el Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Aquest títol beat'em up té molt bona pinta, i els desenvolupadors n'han compartit més contingut per a que se'ns faci la boca aigua. En podem veure un vídeo on se'ns detalla el procés de desenvolupament i podem veure també algunes imatges del joc. La veritat és que té una pinta brutal i estic segur que serà un gran títol cooperatiu que donarà molt del que parlar. Ara mateix us parlava de la Cowabunga Collection. Doncs deixeu-me que m'esplayi una miqueta més, ja que fa uns dies es va anunciar una impressionant edició limitada del joc. De debò que és una flipada, que inclou, a banda dels 13 jocs de la col·lecció en un mateix cartutx, un disseny exclusiu de la caixa, un pòster de tela, un diorama acrílic, pins, cromos i un llibre d'art de 180 pàgines. Tot el contingut a un preu de $150, això sí. Però es tracta d'una de les edicions limitades més boniques que s'han vist recentment, així que si sou amants del col·leccionisme, això és un must com una catedral. Tal i com ja va succeir amb les anteriors entregues de la saga No More Heroes, el tercer títol perdrà l'exclusivitat de Nintendo Switch a partir de la tardor d'aquest any i arribarà a la resta de plataformes amb una edició especial en format físic, que inclourà llibre d'art, banda sonora i una placa de la moto d'en Travis, el protagonista del videojoc. Sincerament, és una saga que no he tocat mai, però té bona fama i m'agraden els hack and slash, així que no seria estrany que en alguna rebaixa me l'agafi per provar-lo. Estic segur que la majoria dels que esteu veient aquest vídeo em donareu la raó, i sereu també més de Pokémon que de Digimon. Però al final, els monstres digitals també ocupen un lloc especial al nostre cor, i sempre que se n'anuncia un nou videojoc, doncs fa il·lusió. En aquest cas, Digimon Survive, el títol RPG d'estratègia que havia sigut retrasat fa poquet, ha rebut ja la data de llançament. El joc s'ha anunciat pel dia 28 de juliol, i compte perquè el timing no és el millor, ben aviat us diré per què. Després d'anys esperant, doncs, ben aviat podreu reprendre l'aventura de Digimon a la vostra Nintendo Switch, i aquest cop va de debò, que queda ben poquet pel llançament. Doncs sí, tal com us deia, sembla que Bandai Namco no rasca bol amb Digimon Survive, ja que el títol es va anunciar pel dia 28 de juliol, però Nintendo ha sorprès a tothom anunciant una nova data per al Xenoblade Chronicles 3. Així és, fa uns dies el compte de Twitter de Nintendo ens va posar el dia 29 de juliol com a nova data de sortida del Xeno, un dels jocs més esperats d'aquest 2022. I compte perquè la notícia no només va ser una data, no. Se'ns va mostrar també una edició especial i limitada que només estarà disponible a la plataforma My Nintendo Store i que comptarà amb llibre d'art i caixa metàl·lica. Si sou amants del Xenoblade, no us podeu perdre la nova aventura que arribarà d'aquí res i que segur que ho petarà com ja ha vingut succeint des de la primera entrega de la saga. Encara que Nintendo Hype siguem amants i fans de Nintendo, això no treu que haguem de defensar la companyia i les seves pràctiques per sobre de tot, ni molt menys. Fa uns dies, un empleat anònim de Nintendo Amèrica va denunciar que la companyia nipona l'havia privat del seu dret a sindicalitzar-se. A més, també han sortit comentaris d'altres exempleats confirmant les males pràctiques d'aquesta branca de Nintendo, generant un ambient de crispació a les xarxes que ha obligat a Nintendo a respondre. L'empresa ha defensat que l'empleat va ser despatxat per revelar informació confidencial i que no els constava que el treballador es volgués sindicalitzar. Haurem de seguir el tema de ben a prop per veure com s'acaba resolent, però quan passen aquestes coses sempre es genera debat i mai s'acaba de treure l'aigua clara. Ha costat, però per fi tenim notícies de l'Splatoon 3. I compte perquè ja se'ns ha anunciat la data de sortida del joc, ni més ni menys que el 9 de setembre d'aquest 2022. Aquesta presentació s'ha fet en conjunt amb un nou tràiler centrat en la jugabilitat del mode combat territorial i no té gens de mala pinta. Splatoon és una saga que he jugat poc, però que em va cridar l'atenció moltíssim arran d'una versió de prova especial que va sortir fa un parell d'anys, i la veritat és que l'estic esperant moltíssim. Per mi, aquest serà un dels jocs més importants del 2022, juntament amb el Mario Strikers, així que ens sentireu a parlar força per aquí. Bah, com m'encanta donar aquestes notícies, no ho sabeu prou. Grimory of Games, ja sabeu, la companyia indie catalana, ha anunciat un nou joc que arribarà en català.
Es tracta del Sword of the Necromancer Revenant, un títol del qual en desconeixem la data de sortida, però que se'ns ha confirmat la presència a la consola híbrida. El compte de Twitter de la companyia ha anunciat que el joc serà un ARPG 3D en tercera persona amb seccions de Dungeon Crawler. N'estarem al corrent a mesura que vagin sortint notícies, ja que, per davant de tot, aquí ens encanta el producte nacional. Això és tot per avui, doncs. Espero que us hagi agradat el vídeo i que em comenteu aquí baix quin és l'anunci que més us ha cridat l'atenció. Porteu-vos bé, sigueu feliços i ens veiem ben aviat amb nou contingut. Una abraçada. Adeu!